Seguim amb el programa, anem a parlar d'aquest llibre. Mireu, els traductors alemanys i suïssos de les empreses de fruits secs ocupen un lloc de privilegi al Reus florent dels anys 20, on circulen en la plenitud de la seva joventut cosmopolita i desbordant i enceten la inquietud per la situació del seu país. Uns personatges, una història a través del qual la Montserrat Corretger, en la seva primera novel·la, no t'has posat per poc, Montserrat, com estàs? Molt bé. Però quanta novel·la hi ha aquí? Però això, en lletra petita, i a mi em van dir, si la lletra és menuda és literatura, si és gran és un producte... No, però no és tan menuda que l'editor té molta cura amb aquestes coses. Ara diré que són 483 paraules. Sí. Déu-n'hi-do, qui és? Hi ha unes quantes paraules. I qui eren aquests traductors? Eren uns convidats, no? Perquè jo li he dit la pensió dels alemanys, diu no, d'alemanys, no dels, d'alemanys. Aquesta és una novel·la històrica i abasta del 22 al 39 del segle passat. O sigui, pràcticament ara fa 100 anys de l'inici de la novel·la, no? Aquests personatges no són inventats, sinó que són recollits de la realitat. Jo he pretès fer una novel·la històrica, però delegada, diferida, delegada als personatges. No sóc jo que parlo, parlen ells. Tots són escenes, diàlegs, i tot és real. Real. O sigui, el que explico, ho explico perquè ho he documentat tot. Fins i tot alguns d'aquests personatges jo els he tractat, els vaig tractar de grans, de molt grans, i tot el que s'explica està extret de converses, de testimonis i de documentació escrita. Documents, llibres, és a dir, no... He donat, evidentment, peu a la imaginació, perquè la literatura és imaginació, però jo crec que he treballat molt amb la voluntat de construir, de fer sorgir un món de fa 100 anys que no perquè va tenir el seu moment fa 100 anys és ni avorrit, ni pesat, ni superat. Nosaltres som bàsicament engreïts els humans i som molt, en definitiva, molt creguts de les nostres modernitats. Sí. Tenim mòbils, tenim molts avenços tècnics, però bé, estem vivint... No som millors que els que hi van viure fa 100 anys enrere? No. I veure què va passar, com van viure, quins van ser els seus patiments, com va desenvolupar-se tot aquell món històricament, políticament, econòmicament. Bé, a banda que puc dir que, per sort, jo he pogut fer una novel·la, i això m'ha fet molt feliç, que no és la novel·la que s'espera d'una dona. Demà és el dia de la dona, jo reivindico la meva parcel·la. És una novel·la històrica on hi ha personatges de totes menes, homes, dones, gent de la faràndula, gent intel·lectual, converses d'alt nivell intel·lectual, converses entre dones i homes, com deia ara, com els que veiem aquí presents, d'aquest món de l'espectacle. I penso que he pogut explicar tot això perquè, com te deia fa un moment, soc una enamorada de la vida i aquest món vital, aquest món complex, aquest moment entre guerres, que és un moment on sorgeixen els avantguardismes, on apareix pràcticament la part artística que ens ha portat fins a nosaltres, que pensem també en el nostre orgull humà, que ells també el tenien, tots som, diríem, ens afiancem, ens remarquem com a humans i ens pensem que sempre som els primers. Jo he sigut professora molts anys i sempre quan apareixien aquells alumnes que et feien aquelles preguntes amb innocència i els respectaves i molt, però que pensaves, home, em preguntes això perquè, clar, no has qüestionat, no has pensat res, et penses que és el primer que pensa això. Doncs una mica aquí el mateix, aquests personatges et donen peu a aquestes preguntes i, en definitiva, hi ha tot un món que és bastant estrany que el descrigui una dona, perquè hi ha una complexitat en la... Em diràs, això és masclisme, m'és igual. Al revés, diríem, jo estic llegint i veient una sèrie de novel·les i una aparició d'una sèrie de relats que estan basats en la intimitat, en l'ego, en la pròpia... solipsistes, en definitiva, com deia Todorov, la literatura no pot ser solipsista, on el món extern al personatge, aquest jo, aquesta autoficció tan famosa,
sembla que no existeixi o que no interessi. Aleshores, jo crec que això, i que una dona ha d'anar per aquí, ha de ser intimista, s'ha de basar en una intimitat torturada, cruel, ser víctima de moltes coses, duríssimes, però sempre és aquell jo dolgut, patidor i magdalènic, no? La Maria Magdalena. Doncs jo sóc una dona que he volgut, com un tità, com un Hèrcules, remuntar tot un món i crec que ho he fet, i que ho he fet bé. I, per tant, doncs, estic molt satisfeta que el Dia de la Dona pugui dir he fet una cosa que fins ara sempre s'atribuïa als homes. Doncs mira, acabo de ressuscitar tota una època, l'esperit i tota la societat, cultura, economia. Escolta, Montserrat, jo t'agraeixo moltíssim. Jo crec que ens hem trobat, sí, perquè teníem molt poc temps per a aquesta entrevista i tot el que podia haver preguntat ho has respost tu amb una sola pregunta, amb una sola intervenció, que jo crec que s'hauria... Jo crec que la intervenció de la Corretja d'avui s'hauria de guardar com a exemple de com explicar-te un llibre o explicar el teu llibre en 3, 4, 5 minuts quan teníem només això de temps. Et tornarem a fer venir perquè ens hi puguem esplaiar. La pensió de la Manx. És històric, reusenc també, és a dir, tampoc és un amic, bueno, no és amic, és una persona que m'hi he fet amiga a partir d'aquí i em va dir és la gran novel·la de Reus. Dic, no, alto, pare, alto les seques, no és pas això. Però, clar, jo soc de Reus i diríem, el meu punt de referència, el meu món era reusenc. I aquí està. Moltíssimes gràcies, Montserrat. Doncs gràcies, i també vull afegir una cosa. Ràpidament. Molt ràpidament, que l'editorial Afers és la que m'ha donat peu a poder fer aquest llibre amb la seva nova col·lecció de narrativa. Gràcies, Montserrat. Que val la pena. El Consell de la Setmana i Marta Torrents.